Bastant mal, allà ens parem, i sobretot respirar. Bé, som-hi. Deixem les cames una miqueta més separades avui, no un paral·lel, sinó una miqueta més separades, sí? Paral·lels, ben rectes per això. I inspirem. Crec aire, la rotació de cap, el vapor. I repetim. Inspirem a dalt, traiem aire i d'esquerra a dreta, el cap. Ombros enrere. 4. Inspiro, trec aire i endavant. 3, 4, endavant. 3, 4. I al costat, amb els costets. 3, 4, i aquí, quedem un momentet aquí, respirant. I ara tanquem una miqueta adductors. Estem ombros. Pugem dalt l'esquena rodoneta. 6. I ara anem a l'esquerra primer. Cap a l'esquerra. D'esquerra a dreta.
lluny. Quedem aquí al costat dret. Cuidado amb ombros ben rectes. Estirem bé. Esquena ben estiradeta. Respirem. Traiem aire. Obrim una miqueta. Cames i genolls. Empenyem els colzes. I estirem cames cap al peu dret, separem una mica la darrere, flexionem la de davant, aixequem taló de darrere, intentant estirar l'esquena al màxim. A dalt. Ombres dret, farem aquí, obrigueu-nos, espatlles. Baixem. I estem suaus, genolls sobre el taló. Posem colze a terra i obrim aquest braç, o bé la mà, Baixo. Girem. Estirem cames. Giro cap a l'esquerra. Separem una miqueta peu de darrere. Mans ben avall. Flexiono cama de davant. Aixequem taló de darrere. Repetim endavant. Esquena ben estirada. Obro braç esquerre. Mirem aquí la cortina, la paret. Respirant. Deixem a baix, ull esquerre, cama dreta. Esquena ben estirada i cama de darrere ben estirada. Obro braç. Esquerra. Tornem. I d'aquí ajuntem peus junts. Estirem mans davant. Peus paral·lels una miqueta, separem millor. Aixequem talons. Talons a terra lluny. Empenyem pit ben avall. Aixequem talons. Baixem talons ben avall. Lluny, lluny, lluny. Empenyem ben avall. Manetes cap als peus. Relaxem braços ben avall. I pugem a poc a dalt. Estirem una rodoneta. 3, 4, 5, 6, 7. I respirem. Relaxem una miqueta braços i cames. Bueno, ja tenim el cos una miqueta més estirat, escalfat. Sí? Doncs vinga, ara anirem a fer una miqueta d'estiraments a esquena per a vertebrar els glutis a la cadira i després al terra. Ara, si tenim una paret a prop o amb una cadira que no podríem fer, una miqueta el treball de peus, ens apoyem un costat a baix i flexionem el metatars, només els ditets apoyats, les falanges, canvi, 2. Dreta entre el culet. Esquena ben dreta, amunt. 6, 7, 8. Ara amb les escames. Els dos talons. Retem bé culet i puixes sobretot per darrere panxeta. I ara fem de dalt a baix. Repetim. 2. Dalt. Pensem anar respirant, oi? 6, 7, i mig amunt. Ara, cuidado que si anem a mitjons, donem pes per als dits, Estirem una miqueta per davant, els empeines. Els dos peus. De dalt a baix. Estirem bé tendons d'Aquil·les i bastons. I inclinem una miqueta endavant, ja sigui la paret o en una llar de foc, una part més baixa. El peu de darrere que no estigui ben bé darrere, sinó una mica separat més cap aquí, el dret o l'esquerra.
aquí intentem de tenir línia recta, no treure poder per estirar bé la cama de darrere per darrere. Ara estirem una miqueta més avant. Allargant bé, esquena ben plana, Canviem de cama. Apugem bé colzes. Tirem bessó a baix del tendó. Estiro cama de davant. Molt bé. Anem una miqueta aquesta part d'aquí, de la caixa toràcica, que això se'ns sol tancar molt. Ens posem amunt lateral. No sé si ho podeu fer ara, si no, però provant una altra cantonada de paret o de passadís. Peus paral·lels. I l'altra mà la deixo a l'espatlla, a la cintura, Miro el cap a la mà que estiro. Si posem una cama més endavant que l'altra, en quarta, la mateixa. Una miqueta més, potser, Cap a l'altre costat farem el mateix aquí, amb l'altre braç. Les caderes miren rectes. Molt bé. I ara anirem a terra, fem una mica de barra a terra. Ens posarem amb les cames creuades, posició dels indis, que en diem. Sobretot quan fem això de terra, és molt important que notem aquests dos ossets que tenim aquí a la part de baix, el culet, els isquios. Si ens balancegem, els hem de notar, Si tinc el pes enrere, notarem els glutis, Els glutis no. Aquí, ben amunt, amb la columna ben estirada, igual, sí. I aquí respiro, obro braços, ben oberts, fins a dalt al sostre. I traiem aire. Sense un por de gra. Inspirem. Traiem aire. Ara estirem una miqueta. Una mà em poso m'empenyo una mica aquí el bíceps, més o menys, cap enrere per estirar l'espatlla, l'escàpula, el braç dret o esquerre. Canviem de braç. Molt bé, notem l'estirament a darrere l'espatlla. I ara des d'aquí dalt. Estirem endavant a poc i relaxarem el cap, les mans a terra, fins on puguem, per estirar la part darrere glutis i lumbars. Anem a baix, respirant. Anar els braços una miqueta cap a un costat, paral·lel sempre, nas al genoll, sense aixecar el gluti. Canvi de costat. Respirem, traiem aire. Bé. D'aquí estirem una cama al costat oberta, cadascú que pugui, recordem-ho dels isquios també, No cal que estigui molt oberta, si hem d'aixecar el culet, cadascú que pugui. La tenim ben estirada, ben apujada. I anem a buscar aquest costat una miqueta, puc posar el colze cap a terra. I aquest peu, si ens costa molt, també el podem separar del cos, No cal que estigui aquí molt enganxat. Sí. Simplement estirem costat, entre costats. Respirem. I ara intentem, amb aquest braç, si no hi arribem, a la punta dels dits no passa res. La mà on arribi, a la cama, aquí també. Bé, allargant, allargant, allargant bé. I canvio de cama.
Inspirem. M'hi quedo. Peu relaxat. Intento allargar. Baixem avall. Molt bé. Com anem? Bueno, ja direu alguna cosa, per saber alguna cosa, Obrim les dues cames. Bé, això en diem el sapo, amb les nenes. Bueno, elles fan frontal i jo què sé, fan de tot. Bueno, cuidado, els papis i mames, si fan això, cuidado. Vigileu, nenes, que no s'us trenquin. Ni cap a un costat. Alerta que aquí és fàcil, mireu quin forat que faig. Que s'aixequi, no. Ben enganxadet a terra, El mateix. Respirem. Traiem aire. Vinga, passo una miqueta per davant, el que podem cadascú, Ben avall. Cap a l'altre costat. Puc posar la mà per aquí, aquí o aquí. El que puguem. Si aquí ens tira, aquí ens quedem, No passa res, cadascú que pugui. Hem de saber fins on podem arribar, Sempre un estirament agradable, mai que faci dolor. Que no puc arribar a tocar de colzes, no passa res, aquí em quedo, segur que hi ha fibra, aquí. Que puc més? Una miqueta més endavant, no passa res. Molt bé, colzes. I relaxem el cap avall. Recordeu, inspirar, expirar. Molt bé, hem estirat ja bastant aquí al doctor, s'obertura. Tanquem cames a poquet. Tenim bé, oi? No s'ha tancat res. Relaxem una miqueta cames. Allargo. I intentem anar a tocar les puntetes dels peus. Traient aire baix. Notem l'estirament des del culet fins aquí als talons, per sota les cames. Molt bé. Bueno, anirem a fer uns quants molt poquets abdominals. Avui, per ser el primer dia, podem començar amb els peus una mica alçadets en una cadira, si teniu una cadira. Els apoyem aquí. L'esquena sempre ben apoyadeta. Mirem que no quedi aixecada. No sé si es veu bé, això millor que no. Es veu bé? Sí. Per tant, el que hem dit abans, posar una miqueta el melic. I enganxem bé. Cames dobladetes, genols davant de les cadires. Ombres i espatlles ben col·locadetes. Si deixem les palmes mirant al sostre, millor, que no a baix. De vegades a baix els ombres se'n van endavant i roten sense donar-nos en compte. Aquí millor, sí. Pugem una cama dalt, la planta del peu al sostre. Treballant panxeta. Quan pujo cama, trec aire. Inspirem. Traiem aire. Relaxem el coll, les cervicals. Qui pugui, podem intentar d'acabar d'estirar la cama, però la deixem ben recta, un angle 90 graus. Si podem estirar el genoll, treballarem quàdriceps i alhora estirem isquios. Una miqueta més. Intentem amb les dues. Baixem primer una, després l'altra. Sí? Pugem primer una, després l'altra. Inspiro. Trec aire.
Inspirem. Trec aire. Inspirem. Intentem amb cames estirades. Inspiro. Trec aire. Ara. Molt bé. Com anem? L'important és que no encarregueu les lumbars, sobretot. Només estem treballant panxeta, cames. Relaxem. Aquest és un estirament molt bo, el nervi ciàtic i per l'esquena, sí? Genolls, ben dobladets cap aquí al pit. Me'l puc agafar amb les mans o amb els colzes. Relaxem peus. Inspirem, traiem aire. Bé. I ara, estirem una miqueta abdominals, si no se'ns en va la cadira. Intentarem pujar. Primer pelvis, després cintura. Baixem les espatlles a terra, aquí respirem. Baixo al revés, espatlles, cintura, i l'últim que col·loquem és les caderes, coxis. Fotem panxeta. Calcular la mida, Pugem de baix a dalt, respiro. Baixo, de dalt a baix. Esquena rodona. Repetim. Obrim bé costelles. Traiem aire. Molt bé. Bé. Si tenim a mà una cinta elàstica, si no el que he dit, una tovallola o una cosa de roba llarga, lligada, aquest ara podem fer un peu a terra, posem aquí i acabarem d'estirar una miqueta més, Deixo el peu en flex, flexionat, vull dir, mirant els dits cap al nas. Aquí agafo aire i estiro una miqueta més. Trec aire. Relaxo al centre. Inspiro pel nas. Trec aire. Una última vegada intentem que la planta del peu, els flexors quedin paral·lels al sostre. Canviem de cama. Inspirem. Traiem aire. Inspirem. Una última vegada, si podem, una mica més avall. Ara que no s'aixequi, Colet? Molt bé. Bé, aquest, també el fem en cama estirada. Aquest tira bastant. Agafem amb una mà les dues bandes de la tovallola, o del que tinguem al peu, i creuem la cama a poc a poc. Si aquí em tiba, aquí em quedo. L'altre braç ben enganxar la palma a terra i el cap mira cap a la mà de terra. Respiro, trec aire. Torno. Al mig. Inspirem. Trec aire. M'hi quedo. Hem tocat terra, però si se'ns en va la cadera, no cal. Últim cop. Canviem de cama. Ens falta un cop amb l'altra cama, aquest? Aquest va molt bé. Si estem molta estona sentats, a vegades
aquí les lumbars, i aquest nervi ciàtic es comença a pinçar, a inflamar. És un bon estirament per aquest muscle, nervi, vaja, i tota la part de la vera musculatura al mig. Hem canviat de mà també, està clar, vull dir, de caire, i quedo, tiro aquí, últim cop. Xalem la planta del peu sempre al sostre. Molt bé. Déu-n'hi-do. Aquest és efectiu, ja em direu. Bé, sempre per pujar un abdominal o va molt bé si tenim l'esquena carregada o ens fa mal una mica. Sempre de costat. Posició fetal, que està molt bé inclús per dormir, de costat. I ara, per últim, ens posem en aquesta posició, genoll sota les caderes, i les mans també més o menys pels ombros, o una mica més separades, Recordem allò que hem dit de l'esquena, plana o rodona, farem com si fóssim un gatet, un gosset i un gatet, sí? El gosset, quan està content, estira la columna, la cua, ben enfora. Allargant, allargant, inspiro pel nas. I un gat enfadat. Trec aire. Apreto panxeta. Enfonsem, melic cap a la cotxoneta, inspirem. Traiem aire, esquena cap al sostre. Repetint. El gatet. Molt bé. I acabarem relaxant una miqueta més l'esquena amb la salutació al sol, Tothom sap quina és. Podem ajuntar genolls o separar-los una miqueta. El que és important és que podem estirar bé la columna i allargar braços lluny, lluny, lluny. Fins on podem, com estigueu més còmodes, el cap apoyem a terra. I aquí baix inspirem i traiem aire. I arrodoniem una mica de més, com una boleta. També podem deixar els braços aquí baix. Estem més còmodes, Tirem ben rodó. És un estirament que va molt bé també per les lumbars i glutis. Posem mans, els dits als peus. Relaxem ben avall, pes del cos ben endavant. Estirem cama si podem. I pugem a poc a poc. 6, 7 i 8. Bueno, respirem. Com ha anat això? Espero que bé, no?
em sento molt millor que el que estava abans. Doncs vinga, fins després, va. Espero que us pugueu